Els temes ministres del govern, no? Per significar-nos pel país. Un segon, quin és el programa porta? Quin és? Reina López, que veig si són 2:45. La reunió no pot començar ja que n'estic a l'hotel. Que n'he de les espades, res, és el director. Mi mujer que le envía muchos recuerdos. Siempre te manda la podría transmitir el respeto. Tengo un poco de prisa, ¿sabes? No era el Congreso, ¿verdad? Sí, se toca afirmar los periódicos de hoy. ¿Qué afirman? Pues que si esta noche no se aprueban los presupuestos generales del Estado, se convocarían el... ¡Humberto! Espero que aquest país es faci la vida tranquil·lina, eh? Pues jo no, però pensava que t'havies posat una mica més còmode. Perdona, és que no l'he entretingut. La porta. Molt bé, si donem una miqueta de prisa, hauríem d'aparèixer al Congrés abans que no acabi la transició. Bien. ¿Te fue mal? ¿Sexta? Una habitació, que jo no la cortina. Sí, jo l'he vist molt maca. A l'esquerra es veu el Congrés. I a la dreta, si estires una mica el coll, es veu el Prado. El no li trobo pols. El no? Home, és un dels efectes secundaris de la falta de pols. On és el... Què fa, Robert? Vaja un xoc, si sembla! Ara ja sabem com ha passat, eh? Qui més? He vingut tan ràpid! Calli, som-hi! Tindré un cop molt ràpid perquè s'està mira clar que en aquests moments el govern no es podria permetre un altre escàndol. Això representaria noves eleccions, posaria en perill la continuïtat del tractat, home. Veniu! Per l'amor de Déu, pot mirar l'intel·ligència i fos que si amb el cap a tot el que se li digui, sí? No pressionava la manera, Sí, ja sabem. Per què? Per què? Vols saber per què? Anna! Ja no va fer. I ara? Veu el problema? Bona nit, Feliu. Bona nit i puta la cama. Feliu! Ai! Quin és? I si la meva mare s'ha preocupat per mi? Hòstia, no pot deixar pensar la mani que estic 5 minuts? Vinga, va, amunt! El meu avi mare! Sempre sigut així, molt pujadet de color. Sí. Se encuentra bien, señor Peleu. Es que es una mica sol. Señor Peleu, se encuentra bien. Si quiere quedarse a dormir, no hay ningún problema. No, diu que no. ¿Quiere que llamemos a un médico? Hay que entrar en vez, ¿eh? Sí, estaba bien. Espero que no te haya conducido hasta moto. No, ya sabes, si bebes no conduzcas. Buenas noches, señor. ¿Y a mejorar? Hola, estimada Núria. Sí, som l'excèntric milionari. Caure! Us he ficat el favor de la recepció a l'hotel. Qui és? El meu marit! El seu marit! El seu marit no hi ha molts Sí, mira, és de la recepció a l'hotel. Ai! Sí, que vols?
que la camarera. Toca el Figuera. Ah, recordo perfectament. Vinga, va, marxi. No som enlloc, ni al país ni a la dona. Caram, no s'escola català. I aquesta qui és? La camarera més rica de l'hotel. La camarera de l'Unió. Però mi va, això de que vull mirar Clara, vull mirar Clara! Comença a ser aquí del que és el Felip d'en Felip. Molt bé, estarà content. Pobre Felip! Acaba de arruinar la seva jornada! Cumplo con mi obligación. Yo te pregunto más, ¿por qué si no Felip pasea sobre una silla de ruedas por todo? Per prendre l'aire, saps? És que en Pere s'ha anat trobant pitjor, massa xampà, saps? I ara en Feliu se n'emporta a casa, amb la querida. Sí, està molt bé. Sí? Està molt bé, sí. ¡Qué bestia! ¡Qué confuso aquí nuestro paseo viejo! ¡Viajito! ¡Casa de campo! ¡Pillamos con el salsats! ¡Y salsats! ¡No me quería la Gracias. Sobre el parador del señor de mi voto. ¡Somos los tres! ¿Por qué no? Gracias, este café. ¡Coño, plataforma! Señora Mateo. Señora Mateo. Feliu, digue'm que no se m'ha passat. Puede ser cumpleaños. Sé perfectament com et deus sentir, Paquita. Sí, què tal? Mira, la veritat, no estic segur, La cosa és posar una mica frío, però sembla que fa una molla. Què vols dir? Maria, pas, sisplau. Ara vinc. Quin estat, si has dit que només agaves les batides, No ho trobo. Va, doncs igual, era una restaurant. Com que no hi havia ningú, he pensat que seria aquí. Saps que diu el meu marit al congrés? Ni idea, no m'ho he dit. Robert Pico. Hola, clar. Doncs ara toca. Per l'amor de Déu. No l'enganxo.
No. No. Unes trucades i estic amb tu, eh? No t'has amor meu? No, te quedaré. Hem estat malgastant la vida. Ai. Me cago, he provat de dir-li, ministre. Pot creure? Farà mal, eh? La seva dona s'ha donat un fort cop al cap. Se l'ha posat així sobre mi. No necessito saber la posició, Feliu. On has estat a la Pineda? No, jo tampoc. Era acordat perquè he vingut al Père Pala. Però lamentablement se m'ha tornat a oblidar. Va. Senyor Pau, Què vol? pots esperar un moment? Esperar què? El Tonell és fora de combat. Gràcies, eh? La de no. Home! Vostè no sap el mal que m'ha fet. No n'hi ha per tant, estic segur. Vostè no sap que és la persona que més estima s'ha de llevar un gigoló. I tot s'arreglarà. No vull que li deixi. No soy. L'estimo tant. ¡Basta! Este es el colmo. ¿Pero esta habitación qué es? ¿Sodoma y Gomorra? Allí. ¿Cómo que allí? ¿Esto qué es? ¿Una convención gay? Esto no va a quedar así. Pau! Què vol? Esperi un moment. Què? Perquè em sembla que si un pot estar la seva dona. Veurà, la seva dona, eh? Però que me cae que sabis. Podria ser que no estigués tots pensant que està, eh? Que estigués en un lloc completament diferent d'on tots pensem. Miri, no sé què dir-li. Merda!